Montblanc és una vila medieval amb un ric patrimoni arquitectònic. L'antic celler modernista, impulsat en el seu moment pel Sindicat de Vinyaters i obra de l'arquitecte Cèsar Martinell, data de l'any 1922. Gràcies al TEC turístic en família i l'operació La Història fa turisme, s'ha pogut restaurar el celler per transformar-lo en un espai d'acollida del turisme a Montblanc i la Conca de Barberà. I s'ha pogut engegar el cicle d'experiències Viu Montblanc en família. Consisteix en una sèrie d'activitats adreçades al turisme familiar que, tenint com a seu el celler modernista, permet als participants tenir un contacte directe amb l'entorn natural de Montblanc.